El boli com si fora un salvavides. Temps de Covid desmuntaren les tarimes. Veig un ovni abduït per estes rimes. El ràpid no s'hi pa curar-me les ferides i tornar a començar les voltes que faça falta amb el suport dels meus germans supera. Renacentista i pianista, formeu Sociologia Animal. Com es vau conèixer i com va sorgir la idea de formar un grup de rap? Nosaltres jugàvem a bàsquet junts, vam coincidir en el Mislata fa 6 o 7 anys. Jo tocava el teclat de tota la vida i el piano en un grup de rock que ja havíem deixat i vaig descobrir que Javi escrivia i recitava poesia i tenia textos molt bonicos i molt currats. I la idea principal del grup era jo acompanyar al piano la seva poesia o el seu rap, així més poetitzat, no? Seria la idea al principi. Fins que al final me va passar una lletra que me va motivar un munt, així de crítica social, que està en la primera maqueta, que se diu Liberalismo. I a partir d'ahí jo vaig també començar a escriure, vam buscar bases i en veritat vaig ser un poc de forma supernatural i sense intenció de muntar un grup de rap en l'inici, no? Si escoltant les vostres cançons, o alguna de les vostres cançons, es pot comprovar que barregeu diferents estils, no? Música electrònica, inclús reggae. Quins són els vostres referents musicals? Referents musicals en tenim molts. Jo penso que de cara a la part més conceptual, més lírica de les lletres, Los Chicos són un referent obvio. Los Chicos del Maíz, també més gent del panorama, Frida, Charlie F, Tessa, que hem treballat en ells també, referents més antics, potser, o més icònics, Zoa Stencat, La Gossa, en tenim més per allà també. Però jo sempre que em pregunten per referents o tire més d'agenda, de gent que coneixem perquè sempre ens nodrim mútuament, pensen, ens influïm mútuament i pense que són referents també la gent en qui hem fet cançons, hem col·laborat. Sí, a nivell musical és molt ampli, perquè jo, per exemple, vinc més del rock, m'encantava tot el punk rock així més americà, també Extremodura a nivell nacional, i a la part escoltava moltíssim rap, Totti King, Nach, Los Chicos quan vam començar. Realment hi ha una barreja prou gran i realment tenim referents un poc diferents en certs estils i per això també ens mola barrejar un poquet, no? Però aquesta més de Javi, aquesta anem més cap a l'estil de Joan i ens anem adaptant l'un a l'altre i així també nutrim un poquet el rap en algú més musical, no? Has de cantar pel rap al final. Sí. Però flexibilitzant també. Per algo en concret? Algun grup que t'hagi marcat, algo que hagis dit, no sé, preferís cantar rap que fer rock, per exemple? I més si tens coneixements musicals, no? Podries fer una... Sí, clar. A mi el rap sempre m'havia agradat molt, ja et dic. Jo havia escoltat molt a Totti King i a Nach, sobretot quan era adolescent. I ja de més adult, potser Los Chicos del Maíz em van marcar prou a nivell ideològic, a nivell social i combatiu. I jo volia fer música combativa, fora rap, fora rock. I al final vaig veure que m'agradava molt escriure, jo no sabia que m'agradava escriure fins que no vaig començar a fer-ho. I a partir d'allí vaig seguir i fins a dia d'avui, mira, ahí estem. M'heu comentat que al principi la idea era que tu feres un poc la música i és Joan, no? Sí. I Joan el tema de la lletra, però a dia d'avui... Sí, jo Joan, la música i Javi la lletra. I Javi la lletra, perdó. Però a dia d'avui, com és aquest procés de composició? Perquè m'heu dit que ja escriviu els dos, com és cadascú, escriu les seues lletres i fiqueu una posta en comú, com és un poc aquest procés de composició de les cançons a dia d'avui? És així, cadascú escriu la seva lletra i pel que fa a la configuració de la cançó o al plan,
de vegades tenim una instrumental prèviament i ens la passa algun productor, com pot ser Pacífico, o que la trobem per ahir, o Joan, que està produint des de fa uns mesos també, que ens ha produït ja 3-4 cançons, també diu, mira, a veure què fem amb aquesta instrumental, i a partir d'ahir comencem a pensar, no? L'estètica o la temàtica que volem tractar i es comencem a escriure. I de vegades és a la inversa, de vegades tenim la lletra i algun text que està ahí escrit sense instrumental, com una manera de... Alguna idea, no? Així més... Sí, per a desahogo. I a partir de la lletra també diem, hòstia, a veure com podríem trobar una forma de traduir-la en cançó, no? I trobar un instrumental amb una estètica que siga, no sé, pot ser més animada o més boom-bap clàssic, més rap clàssic de 90, però bueno, tenim processos molt diferents de tot tipus, en realitat. Però mantenir compenetració, no? Sí, exacte. Mentre ens entenguem ja pot ser primer la lletra o després l'instrumental. Normalment pensem en el concepte i agafem l'instrumental i a partir d'ahí desarrollem la lletra. Però sí que és de veure que, com diu Javi, pot ser d'una altra forma, depèn de la cançó. Canteu tant en valencià com en castellà. Es trobeu còmode composant amb les dues llengües? Igual de còmodes? Sí, bueno, la meva llengua materna és el català o el valencià. Jo soc de Sant Sadurní d'Anoia, un poble de Barcelona, perquè estic en València des de fa 10 anys. Llavors, per a mi, escriure en català és algo molt natural i que m'és prou bé, prou de forma natural, no? I Javi, al contrari, Javi, la seva llengua materna és el castellà, llavors tu sempre havies escrit en castellà. Sí, jo no he tingut aquesta sort de tindre família o grup d'amics o un cercle on es parlara valencià. Ha sigut més a partir de la universitat i de la música, que vaig anar trobant gent que parlava valencià com a primera llengua i em vaig anar llançant a la piscina, no? I, bueno, la veritat és que va ser tota una experiència, no? El tindre una llengua que no la parlava o que no tenia seguretat o fluïdesa a l'hora de parlar-la, l'anar explorant-la, l'anar escrivint, el trobar a faltar paraules, no? A l'hora de lligar-les i de rimar, és més difícil perquè és jugar amb menys peces, no? Però al mateix temps no sé, és una alliberació i és una manera de créixer també, no? D'expandir horizontes, de dir, puc expressar-me també en aquesta segona llengua i connectar amb gent que, com el cas de Joan, no? Que sí que la té com a primera llengua i connectar amb ells també. Tot i que per a mi no és una llengua materna. Aleshores, jo no he escrit mai des de, no sé, una escritura més introspectiva no la puc fer en valencià. Si la faig... De moment. Tot arribarà. L'estic passant al lado oscuro. No, però em referís que sí que he escrit tota la vida, no? L'adolescència vaig escriure molt i era molt escriure per autoexploració també. I fer-lo en castellà, que és la llengua en la que penso i em comunico a mi mateix, era, com diu Joan, natural. Per a ell en català, per a mi en castellà. Aleshores, escriure en valencià està sent una experiència molt xula perquè em permet arribar a produir també lletres, tot i que per a mi ja dic que no tinc aquesta facilitat, però és un repte que pense per ara està superat. Aquesta conversa l'he tingut jo en molts grups, que a vegades els grups del País Valencià que canten en castellà és com sempre la pregunteta, no? I per què no en valencià? Per què no en valencià? Per què no en valencià? Ostres, doncs, a veure, no passa res, perquè si tu t'has expressat tota la vida en castellà, la teva família ha parlat en castellà i tu penses en castellà, és la teva forma natural de pensar i d'expressar-te i per tant de composar, no? Vull dir, tampoc és un drama. Vull dir, doncs no han tingut la sort, no? Perquè per a mi és una sort, no? De que la família o el voltant parlen valencià, saps? Entonces, a vegades és com... I per què no canta? I per què no? Jo sempre penso de guardament, vull dir, jo sé que el primer que m'agrada defensar la llengua i tal, però no que ser ahí uns radicals, saps? No, però, ostres, clar, és el que dius tu, no? Tu no penses en valencià i ostres, ja és, O sigui, ja és el poder composar, cantar valencià. Sí, t'estàs passant al lado oscuro. Sí. Tot arribarà. I creieu que cantar en valencià... Jo
Jo crec que fins ara sí, és a dir, i és obvi, no? que tanca portes fora del País Valencià. No? Però creu que aquesta tendència està canviant a poc. Per exemple, grups com Zoo, no? que omplin concerts i fora del País Valencià. Creu que aquesta tendència està un poquet canviant, per sort. Sí, pensem que sí. Sobretot gràcies a grups com els que tu dius, no? Pues va Zoo i se'n va a Madrid i ven totes les entrades, 3.000 entrades en una sala, o la Fúmiga l'altre dia, que també se'n va anar a no sé quina sala i també va ficar 1.000 i pico en una sala, o se'n vas a Bilbao, o te'n vas a no sé on. I jo crec que fora d'Espanya també, no? Llavors, són gent que al final el que diuen que la música és la llengua universal, doncs en aquest aspecte tenen raó. I per sort jo crec que ara a nivell polític també n'hi ha com cert moviment fora del País Valencià i fora de Catalunya que és prou afí a defensar la cultura, defensar les llengües, etc. Però tant encara que no ho entenguin molt bé, els hi mola la música i els hi mola el missatge que entenen que bueno, si volen poden traduir. Hi ha moltes coses que s'entenen perquè al final llengua latina. Clar, venen del mateix lloc, no? Llavors s'entenen moltes coses. Així que sí, jo crec que és un moment prou bonico que anirà, jo crec que a més, ho esperem que vagi a més en quant a la normalització del valencià i el català fora de lo que ve ser els països catalans, no? De tota manera, perquè dius tu de l'idioma també, vull dir, nosaltres hem estat sempre acostumats a sentir música en anglès. Exacte. No en teníem i no passava res i no tenies això de dir, és que no entenc el que canten, no passava res, no? I claro, no hi havia una política i una propaganda imperialista prou bèstia, no? De totes les pel·lícules de Hollywood, de quiénes són los buenos, de quina és la música que mola, etc. I si tu creixes en això, pues al final escoltes això i vols fer això, no? Que és el que me passava un poquet en el rock americà o estadounidense, que era En canvi, en el català o en el valencià passava totalment el contrari. Era com per a ser un bon espanyol o per a tens que ser un poquet anticatalanista o un poquet antivalencianista o no mos fareu catalans fills de puta, no? Etc. En lo qual hi havia una confrontació política que encara n'hi ha, però bueno, jo crec que s'està com esta barrera idiomàtica sobreposant un poquet. Sí. I arrel un poc d'això, què opineu de l'escena musical al País Valencià? Creu que està en un bon moment, no? Jo penso, bueno, a veure, l'escena també és molt plural, no? I molt invisible. Nosaltres tenim com una pota en l'underground i una altra en intentar no guanyar diners, però sí recuperar diners de cara a festis o llogar una sala o el que siga. Aleshores, bueno, el panorama és molt, ja dic, molt plural, no? Al Sessió a l'Horta i a València, a Benimaclet, n'hi ha moltíssima gent que actua, que canta, de compartir la seva música, al CAF Cafè també, a la Matís, al Cedro també, n'hi ha Microbert, els dijous, i és una passada la gent que rapeja, que canta, que escriu, poesia, el que siga. I, bueno, jo penso que la paraula, jo crec que és això, no? És molt plural i, per sort, n'hi ha cada vegada més dones també i el fet que n'hi hagi més fa més fàcil, jo penso, per a aquelles dones xiquetes que escriuen animar-se, no? A pujar-se a l'escenari, a compartir, a gravar. I, no sé, jo penso que és una molt bona oportunitat també. La nostra música, el rap, és prou fàcil de fer a nivell tècnic. No es necessita un estudi de gravació brutal ni molts diners i qualsevol persona pot escriure. Si pots escriure, pots trobar una instrumental, pots gravar amb el telèfon. Vull dir que és fàcil a nivell tècnic fer rap i compartir el que es fa. Jo crec que és una bona oportunitat, la veritat. Sí, el que tu dius, al final l'escena n'hi ha, no? L'escena més mainstream, entre cometes, que és la que veiem tots en els grans festivals o en les festes majors, no? Que al final són sempre, per sort o per desgràcia, els mateixos 15-20 grups. Això està superbé, perquè al final també estan agarrant un espai en valencià i en músics de la terreta, però per altra part n'hi ha desenes i centenars de grups que fan música increïble, que no estan en cap agència ni en cap d'això, llavors no poden accedir a estos espais així més visibles, però que també és superplural i superenriquidora i si saps on anar, flipes. Saps que potser n'hi ha 40 persones en la sala, però n'hi ha una qualitat musical que és de locos. 40 i es pugen 20. És que, clar, és un altre rotllo. Estic totalment d'acord en el que dieu. Està molt bé que hi hagi grups
referents, perquè això fa també que altres grups s'inicien en això de la música, però l'escena és molt més àmplia, no? Jo ho dic perquè jo treballo en la pàgina i treballo en un munt de grups, tio, que s'escoltes i dius, ostres, això no s'ha de quedar en el caixó, tio. Això és una llàstima que estigui ahí i una llàstima que vagin 20 persones a veure-lo perquè en un poc d'ajuda o de... És que són grupassos, tio. I sí que de veres que l'escena és molt més àmplia del que de vegades... del que passa es veu, no? Però jo crec que, no ho sé, la gent que està en el rotllo sí que és més d'intentar buscar... Indagar un poquet, sí, al final si t'agrada indagues, sí. La qüestió és que n'hi ha molta gent que va a veure el que li proposen, no? I si no te proposen, ja no vas a veure-ho. Però sí que és de veres que la gent que li agrada entrar en el barro de... pues sí, ahí indagues i ahí, si t'agrada de veritat tot aquest món, te ho pots disfrutar molt. Per sort, en València n'hi ha una escena super guai. I parlant concretament ja de rap, sinó no de l'escena general, pareix que li va costar com un poc més arrencar, no? Però ara sí que hi ha un munt de grups nous que estan eixint ara. Sí que és de veres, no?, que va com un poquet, potser, igual la sensació que m'ha de mi, que va un poquet darrere, com un poc a remolque. Sí, bueno, també perquè al principi estava molt estigmatitzada la nostra música, no? Teníem els referents, parle dels 90, els referents que tenia la gent que feia rap en Espanya eren les bases militars de Torrejón, de Rota, etc. I era música que parlava del gueto, de drogues, armes, bling-bling i ego trip, i era tot molt violent, però molt real en aquest context dels 70-80, allí en els suburbis de certes ciutats dels Estats Units. Però ara, any 2020, a València, vull dir, pots parlar de drogues o bé pots parlar del que vulguis. El rap no és res tancat. Però sí que és de veres que penso jo que ens ha costat, no? Un parell de dècades el desfer aquesta estructura tan sòlida de que el rap no podia tampoc combinar-se amb altres gèneres, el fer una cançó, jo què sé, tot aquí amb Antonio Orozco va ser molt polèmic perquè era t'has vendido, no sé què, i dius, tio, si estic fent música i no hauríem de tindre fronteres del rap és això i no pot ser una altra cosa. Aleshores, bueno, el superar aquesta barrera jo penso que ens ha obert les portes, no només a nosaltres a l'hora d'expressar-nos, sinó també a la gent, a l'hora d'escoltar música de jo què sé, Rafael Lechowski a Saragossa és una passada, o que sí, òbviament, i no sé, el que arriba el nostre missatge o el nostre rotllo a gent fora del rotllo penso que és una bona notícia. Sí. I també, en quant a la pregunta que deies que sempre un poc darrere el rap, no? Per exemple, tu vas a un festival de música en valencià i rap en valencià veuràs a la Tessa, a la Jazz Woman, però ara també estan barrejant molt en estils així més latinos, més reggaeton, etc. Està les Machete en Boca, que també han començat fent molt de rap i, bueno, segueixen fent rap, però també tot molt mesclat, no? Llavors, així, bomba pur clàssic en valencià que estiga en festivals, etc. Pues te diria que pocs o cap. Així, este és un grup de hip-hop que fan en València i te'l vas a veure en este festival, ara mateix no te sabria dir. Però a tu tampoc ja no és rap. Bueno, líricament pot ser de rap, però estèticament no entra com rap. No són los chicos del maíz, que sí que són rap pur, però en castellà, tipus això no n'hi ha. Llavors, en aquest aspecte sí que també és de veres que la música valenciana o el que històricament s'ha portat ve de la cosa sorda, no? D'Obrim Pas, etc. Llavors sempre és molt com que ha d'haver-hi un poquet d'esca, ha d'haver un poquet de música festiva, ha d'haver un poquet... I la gent busca això, no? Així, el que agrada en aquest panorama és un poquet això. Llavors, el que fan els grups també, encara que t'agrada molt el rap, és musicalitzar un poquet per a si vas a un festival o si vas a una festa major, no ser un turres, no? Perquè al final la gent s'ho va passar bé i no està una hora escoltant que la vida és una puta merda en un boom-bap clàssic, però al final la penya dirà, bueno, està guai el que li agrada, no? Que a nosaltres ens flipa, o nosaltres estaríem allí fent així una hora, però la gent que va allí de 20 anys, igual vol una miqueta de moure's, no? És un poc el que dieu, no? S'ha trobat un poc la fórmula en el tema del mestissatge, de barrejar rap, altres estils, rock, música instrumental, vents. Això és com, diguem, un poc la fórmula, no? És a dir, fes això i
Casi t'inicies d'ahir i se compliquen prou les coses. És molt complicat, sí. Llavors has d'anar a les sales de 30 a 40 persones, perquè al final, també per sort o per desgràcia, les coses funcionen així, els festivals o les festes majors, els ajuntaments, etc., qui ho mou són 4 o 5 persones. Totes. Llavors, quan diu 4 o 5 persones, diu 4 o 5 empreses. Llavors, si tu no fiques el cap o fiques un peu o no tal, és prou complicat aconseguir entrar en aquest circuit, encara que sigui al principi, no? Que al final és on pots recuperar diners i on realment pot créixer el projecte a cert nivell. Si no entres ahí, vas girant, vas d'això, a no ser que hi ha alguna cançó o el que siga, pel que siga que ho pete, que això pot passar, el que passa que també has de veure és que en les cançons que ho peten hi ha molta cosa darrere, normalment. Llavors, ahí sí que te poden venir a buscar, etc. Però, llavors això. El tema del rap, sí que si ho mescles un poquet, que a nosaltres per sort ens mola, saps? Que no ho hem de forçar, el fet de barrejar estils, perquè és una cosa que, com bé dèiem abans, ens agrada molt i, de fet, ho buscaríem encara que no ens ajudés a. Però això. Però a nivell nacional, igual estic equivocat, Per exemple, sí que és més normal veure grups en els festivals, grups de rap pur i dur, ¿no? Los Chicos del Maíz, per ficar l'exemple d'ací, ¿no? Los Chicos del Maíz o SFDK, sí que és més normal, ¿no? Per exemple, el Vinya, ¿no? Que és com el referent. Si tu te'n vas sabes que allò és un festival molt gran i ja té un escenari a propòsit per a rap, però és rap pur i dur, i alguns festivals des que fan per allà a nivell nacional sí que és de veres que sí que està més normalitzat, no? El rap. I així al País Valencià és com que encara costa un poquet. Sí. No trobaràs un festival de rap en València en València. El 100% jo no recordo. Que jo conegui, no? I si el coneixes ens ho dius. No, que enviarem un correu. Com a festival gran, no. Sí que mogudes que s'organitzen, no? Però com a festival és un poc, jo què sé, és trencar la barrera, no? Jo crec que si al final trenques la barrera, la gent li mola i jo crec que funcionaria, Si algú apostés per això, almenys provar-ho. Hòstia, anem a muntar, perquè tens grups i com a cap de cartell inclús podries portar a Los Chicos o a una així més gran de la terra, encara que fos en castellà per a cridar-la a més gent que no coneguera els altres grups. Jo crec que funcionaria, perquè al final el rap és un gènere musical que fa 5 o 6 anys va desbancar el rock com a gènere musical més escoltat del món. En la qual és un poc curiós que just en València, perquè també inclús en Catalunya fa festivals i n'hi ha molt de rap, està la Santa Salut, Anier, Lágrimas de Sangre, que sí que és un poquet més barrejat en música, no? Però segueix sent rap. Ahí sí que n'hi ha molt més moviment que en València, no? A València, això, és un poc més complicat. Però Esperen que arribi. Sí. Farem que arribi. No, jo també, són coses que també comenté molts grups, que al final el que tu dius, el que organitza una festa de poble és el consejal de turno, entonces el que vol és que vagi gent. Entonces, que el més fàcil que és contratar a les 4 empreses que els grups que ompliguin, perquè al final s'asseguren 100% que van a omplir. I un consejal no va arriesgar un consejal que no són els diners seus. Si ja fiques la teva pasta, imagina't, saps? De dir, tinc aquí diners per fer un festival i si contrate a grups d'estos, me l'enxuve i es dona l'oportunitat que vaig, però jo vaig a palmar pasta, doncs la veritat és complicat. És complicat. Sí, és complicat. No, i ho entenem, vull dir que no és una cosa que diguem, hòstia, per què està passant això? No. O sigui, som conscients del per què passa, però sí que és veritat que fins que no se trenca la barrera, com tu deies, això no se va, no? Que és primer, el ou o la gallina. Se falta que un parell de persones o tal se la juguen un poquet, a risc de perdre un poc, però per trencar la barrera aquesta, no? Vosaltres feu rap polític, no? Rap combatiu. Creu que és una condició indispensable del rap intentar remoure o despertar consciències? No, a veure, jo no diria indispensable. Jo sí diria que el rap, qualsevol persona que faça o que escolta rap hauria de ser conscient dels orígens, no? De com va sorgir i de la història del rap, que va ser un mecanisme de fer comunitat,
guanyar consciència de classe, de la situació en què estava la gent als suburbis i de trobar una manera també, doncs això, no? de treballar conjuntament, de col·laborar, cooperar i millorar la seva situació. I l'art és una eina a disposició de la gent per a conèixer-se millor i per a canviar la realitat social que els envolta. Aleshores, jo no penso que sigui indispensable perquè es pot fer rap, pots fer rap cristià, de Cristo te quiere, Cristo te ama. Vull dir que pots fer el que vulguis amb el rap. No és només que un gènere musical, però sí penso que hauríem de ser conscients tots, no? A l'hora d'escriure i a l'hora d'escoltar, de com va començar el rap. Sí, sobretot que tinga un punt de, també és important que tingui un punt de provocació, no? Sí. El rap, això sí que és, que per lo menos t'agrada o no t'agrada, però que te quedes en lo que escoltes, no? Dius, m'agrada, no m'agrada, però ja se m'ha quedat ahí. Estic pegant-li igual. Sí. A més, les idees que defenseu a les vostres cançons, moltes voltes, per lo que he pogut seguir, en el vostre cas van acompanyats d'actes, no? Com per exemple el concert que vau anul·lar en la Sala República. Com es va agafar això la gent, organitzadors, públic que anava a veure-vos? Com va eixir això? Bueno, depèn. El públic per un cantó i els organitzadors per un altre, no? El públic, en la gran majoria, no tots, però la gran majoria ho va aplaudir, cosa que tampoc sabíem que passaria. Va ser una decisió un poc complicada de prendre, no? Perquè al final nosaltres no hem tocat mai a la República, seria la sala més gran que haguem tocat. També venia Original Juan, que al final és un referent també del món del rap en espanyol, no? Però nosaltres, com bé ha dit Javi abans, treballem en moltes dones que són raperes o artistes. Tenim ens movem molt en molts espais feministes. Crec que tenim certa consciència en aquest aspecte, no? Llavors, tot i que som dos tios en el grup i la paritat no es posi... Ara, a nivell de DJ i tal, en l'escenari sí que n'hi haurà dones, no? Però a nivell de grup, nucli, som dos. Tot i així, no veiem normal que en un festival on més de 20 grups i n'hi havia més de 50 artistes entre tots els grups, no hi haguera ni una sola dona integrant en cap dels grups, no? Nosaltres pensem que ni feta expressament se pot fer. Entenc que portes 2, 3, 4 grups i no n'hi hagi cap dona, perquè el tema, per desgràcia, de percentatges de moment encara és prou desigual, de percentatges d'artistes que fan música, rap sobretot. Tot i que a poc a poc està canviant. Però 50 artistes de la terra, i a nosaltres en coneixem un fotimés, que te'n podríem dir més de 20 raperes, que no n'hi hagi cap, era com, nosaltres estem defensant unes idees, o estem treballant en certs moviments, estem treballant en certs col·lectius, que hem tocat gratis, estem remant ahir per aconseguir certes coses, i ara anem a fer això quan justament igual fa falta visibilitzar. Llavors, vam sopesar i vam dir, si fem aquest acte, tot i quedar malament en un organitzador que ja estava comptant amb nosaltres per organitzar els concerts, ja havíem tocat una volta en ell, estava comptant per altres amb nosaltres, vam dir, mira, ens quedem sense este concert i segurament sense alguns altres, però... tranquil·la. Sí, al final, amb qui te'n vas a dormir tots els dies en tu mateix i allà has d'anar tranquil, no? I la gent, certa gent ho va aplaudir, certa gent va dir que érem uns hipòcrites perquè nosaltres no teníem cap tia al grup i ens aprofitàvem del feminisme per a fer-nos publicitat, ens han dit de tot. Però, nosaltres estem contents de la decisió i jo crec que ho tornaríem a fer. Sí, també que explicàvem, va ser difícil l'explicar. La decisió, una vegada l'havíem pres, va ser difícil pensar com comunicar-la, perquè no volien tampoc lapidar a l'organització, que era un tio. L'organització era una persona i aquest xic no és un festival, no són diners públics, no és un macrofestival, és una festa que ell lloga una sala i ell se la juga i contracta a 10, 15, 20, els grups que siguin. Aleshores, vam intentar explicar-lo tot bé, dir no és un atac a este tio, no és culpa seva, això ja és cadascú que pensa, no? Però la decisió nostra no és per no estar d'acord amb ell ni cap tipus de problema amb ell, és només això que ha dit Joan. No pensem que amb totes les dones que n'hi ha fent música i fent rap, això no pot passar i romper una lanza en favor d'això. Creu que hi ha molta hipocresia al rap o a la música combativa en general? És a dir,
que moltes voltes la gent no és conseqüent amb el que canta? Segurament sí, segurament sí. No coneixem, és a dir, hauries de conèixer cada cas i cada grup, no?, per a dir-ho. Però és molt difícil ser conseqüent en absolutament tot, perquè nosaltres, si fórem conseqüents en tot, viviríem en una cova. No compraríem roba, no compraríem sabates, no compraríem... Tecnologia, telèfon... No aniríem a un telèfon, no compraríem en el Mercadona mai. Llavors, al final, el sistema te porta a viure en controvèrsia en els teus ideals si tens certs ideals, no? Llavors, jo penso que la hipocresia tots hem de conviure en ella i dins de les teves possibilitats socials i econòmiques, portar-ho al màxim que puguis els teus ideals i les teves creences. Però jo penso que sí, que tots vivim en hipocresia, nosaltres també, i segurament fins el que vaya de més antisocial i antital, segurament també, no? Perquè al final vius en una societat i vius en un sistema capitalista que no pots eixir-te, per desgràcia, del 100%. Si estàs dins del sistema, tens que formar part. Ara, en la mesura que formes part, doncs ja, no? Però al final tens que formar. Jo, a veure un exemple, jo vaig estar en el Vinya el dissabte, només el dissabte. Vaig anar a passar el dia allí i l'endemà, quan tornàvem, venia jo i tres amics, estàvem una fam, tio, que flipes, i vam parar en un búrguer, i deia, para, sí. El burger estava a tope, el meu col·lega me deia, mira, esto es ir cantant ahí anticapitalista. És que al final, tio, no te pots escapar, tio. És el que dius tu, ni compraries en Mercadona, ni res, ni estaríem... Res, que les samarretes que portem... Clar, és que al final tot ve d'on ve i tot... És el que dius, o canvia el sistema complet, que és el que realment és per al que lluitem o intentem crear consciència, no? Perquè al final, més que tu per fer individualment, es genera una consciència col·lectiva i sí que n'hi ha prou a fer, no? Tu a nivell individual, sí, pots militar en algun sindicat de base, pots ajudar els col·lectius de barri, però més enllà d'això, nosaltres estem també prou contents perquè al final el missatge que donem, no? Si només que desperta una consciència o te fas llegir certa cosa de, hòstia, jo estic fent això, no? Doncs nosaltres ja estem contents. I a banda de la música, sempre heu dit el que penseu, a part de les cançons, en les xarxes socials, sempre s'heu expressat sobre tots els temes sense pèls en la llengua. No heu contemplat la idea que això us pugui causar algun problema de contratacions o a nivell personal o algun tipus de problema o alguna cosa, no? Sou clars i... perquè hi ha vegades que dic, mare meva, incendiar les redes. Sí, a veure, segurament sí. Segurament jo crec que ens ha perjudicat en algun moment, igual per alguna contratació. El bo és que com que no ho veiem, nosaltres seguim allà apretant. Que tampoc estem clavats en el circuit, jo què sé, tocar 6-8 vegades durant l'estiu a festes populars d'on siga. Aleshores no tenim aquesta pressió de, hòstia, a veure què dic, no vaya a ser que... Però bueno, a mi sí que ma mare m'ha dit, bueno, quan vaig començar a fer música, jo soc profe de secundària i ma mare m'ho deia de, Javi, cuidadín con lo que dices porque luego no te está jugando la contratación o esto si lo escuchan en no sé qué instituto, tal. Bueno, instituto, colegio concertat privat. I jo, la contestació és la que mantinc, que si un col·legi o qualsevol empresa es fia més d'una part que es trau de context d'una cançó que el rap és hipèrbole, és exageració i és provocació i és una expressió artística, no és la mateixa realitat, la realitat artística i la realitat social, diguem, no? Aleshores, si per a qualsevol persona que hagi de contractar-me pesa més i aquesta expressió concreta, que no la meva formació, experiència o el tracte humà cara a cara, doncs mira, jo no vull treballar per a aquesta persona o a mi aquesta persona si li dona més importància a un tuit o a una cançó o el que siga. Clar. Vale, pues res, jo ja, per ja anar acabant, tingueu plans de futur? Algo preparat, gravant algo, alguna sorpreseta? Nos casamos. Què puc dir? Bueno, totes les notícies són benvingudes, No, sí, algo que no falta, ja. Estar casats, mare. Estem treballant, tenim
quart treball, serà ja el quart, el Contrapoder volum 2, que el traurem per a febrer, març, a priori. Sí, si tot va com ha d'anar, sí, estem treballant en noves cançons, també hi ha col·laboracions prou interessants, que si endavant pues, també jo crec que ens poden ajudar un poquet a créixer. N'hi venen concerts també prou guais. Sí. Anem a Beneixama, en el Beneixama Rock, en el festival, després anem a la Fira Alternativa de València, anem també a un parell de festa majors ahí en Catalunya. Venen concerts prou xulos, i bueno, que abans de la pandèmia pues, no estàvem en aquests espais i mica en mica pues, estem també conquistant en este missatge que portem, no? Pues, els espais que quan vam començar ni somiàvem. I aquest estiu pues, estarem en escenaris que quan vam començar en la idea de jo en un piano i Javi recitant poesia, pues, ens imaginàvem una saleta molt xicoteta en 10 persones fent un té. I el smoking. Així que per nosaltres és una victòria molt, molt guai el que ens ve i estem, doncs jo què sé, ja ens coneix prou gent dins del mundillo a nivell musical que tampoc pensàvem arribar a conèixer o parlar de tu a tu en artistes que hem admirat tota la vida i ara estem fent una birra en ells que és com, ostres, que guai, no?, tot això, i te parlen te diuen compa, tal, no sé què, i dius, hòstia, doncs som companys de professió, no?, diguem, en aquest aspecte, i això és super guai. Pues ja està, xic, no us llevem més temps. Jo no fotin prou. Torneu-vos a donar-li gràcies per perdre aquesta mitja horeta i ja quan t'edite i això ja vos avisaré al canal de YouTube i a la pàgina i tal. I res, un plaer, i a veure si vaig a veure-vos algun dia. Ojalà, avisa'ns si veiem i així jo, el dia que estem per València o algo i d'això vos avisi quan tingui el teu número i així vaig i vos vegem. Una abraçada i un plaer. Hem estat super